Vinga, doncs bon dia. Comença la paraula amb Quim Coromines, el doctor Coromines, fundador i actualment president de l'Associació Congrés d'Energia. Doncs, sisplau, Quim. Molt bé, gràcies. És un plaer estar amb tots vosaltres aquí celebrant un setè congrés. Té un format que ha anat evolucionant amb el temps, adaptant-nos a les circumstàncies i a les possibilitats. Actualment s'ha incorporat gent jove, que va molt bé perquè doni una empenta nova i una orientació també més adaptada al dia, o sigui que això és un plaer. També pensant que en els temes tractats al llarg de 6 celebracions i ara he trobat que hi ha unes diferències d'arrel molt profundes. En els primers actes es tractava de portar l'energia proper a universitats, a entitats, a institucions, i ara ja ens trobem que el tema d'energia ja no cal que se'n parli. Ja és un fet, ja està aquí. El que durant aquests anys es veia com a possibilitat, que es anés cap al 100% renovables i que, bueno, sí, molt bé, però moltes problemes, ara ja és una qüestió que ja està posada. La Unió Europea i l'Estat espanyol, 2050, 100% renovables, punt. I hem passat de dir si es podia fer a com s'ha de fer. I això és un canvi radical, aquest com s'ha de fer. I, per tant, ara és qüestió de tractar el com s'ha de fer, no de si és possible, si no és possible. I aquest com de fer canvia moltes coses. El si és possible o no és possible són els subministradors d'energia que decideixen el què, i el com s'ha de fer ja és una qüestió ciutadana. Hem de decidir com ho volem fer. I això vol dir que ens implica moltes coses. Hem de tenir un coneixement i hem d'assumir uns riscos. Per exemple, si estem en qüestió eòlica, doncs podem decidir on posem els molins, si en posem molts de petits o en posem pocs de grans. Si és fotovoltaica, podem decidir si fem grans camps amb la fotovoltaica o que cada un dels edificis que hi hagi a Catalunya tingui la placa fotovoltaica. Són dos extrems molt diferents, que significa cultura i significa moltes coses diferents, però és una qüestió que està, diguem, a les nostres mans. I, per tant, aquest és un canvi radical i és un canvi que hem de saber enfrontar i que hem de saber dialogar entre nosaltres, perquè això afecta moltes coses. Afecta moltes coses, l'estètica, afecta el paisatge, afecta l'àmbit rural, etc. I el capital i qui decideix. I, per tant, hem canviat de divisió, hem passat a una altra divisió, que allí les coses es juguen diferent. I, per tant, em sembla que aquesta celebració de la setè congrés és la primera que es troba amb aquestes noves circumstàncies. I, per tant, em sembla que ens ho posa més difícil, però pot ser molt més divertit, perquè començar una cosa nova té la seva gràcia. Bé, doncs voldria acabar aquí. Demà aquest tema em sembla que el podrem treballar a partir del que es vagi parlant i es vagi presentant avui, i anar posant les opinions i els interessos i els desitjos a uns i als altres per poder arribar a uns acords que ens puguin facilitar aquests 100% renovables. I un altre tema molt important. Des del punt de vista de país, podem escollir entre que el 100% renovables sigui de l'Estat espanyol, o més ben dit del Reino d'Espanya, o bé que sigui de Catalunya. I aquesta és una qüestió essencial, fonamental. I ahí lo dejo. Gràcies, Quim. Com diu el Quim, ha passat a mans més joves. Tinc 62 anys, o sigui... Uf! Hi ha un gap d'edat que tindrem oportunitat de solucionar. Donar-vos les gràcies a tots perquè heu decidit passar el dia dels enamorats aquí amb nosaltres. Això pràcticament no té preu. Dir-vos que estem a la ciutat que ha declarat l'emergència climàtica, emergència climàtica. I ara ens trobem amb que hi ha un congrés que s'ha suspès.
I la valoració de l'impacte d'aquesta suspensió es fa amb uns valors coneguts, tradicionals, que és amb euros. Centenars de milions d'euros que s'han perdut, 400, 500, sense tenir en compte aquest petit gap de 100, però ens hem estalviat, el món s'ha estalviat milers de tones de CO2 emeses a l'ambient i això amb un dany irreparable per tothom, per tota la humanitat. Ahir hi havia un tuit d'en Joan Vila, que després ens parlarà de CO2, i el que ens deia és la baixada de la producció industrial a la Xina per causa del coronavirus ha fet que es necessiti menys energia i que no s'estiguin fent funcionar determinades centrals de carbó, amb el que ens estalviem megatones de CO2 a més a l'ambient. Per tant, avui els científics i demà la societat parlarem de valors, parlarem d'escala de valors i on posem les nostres prioritats, perquè si les prioritats segueixen en aquells paràmetres els que hem treballat durant no sé quants anys, que és el creixement econòmic, doncs tindrem el que tenim i, per tant, poc canvi. I volem que hi hagi canvi perquè pensem que les unitats de mesura han de ser diferents i els valors de la societat han de ser diferents. La tecnologia mai és el problema, sempre hi és, ja la trobarem la que toqui, però la societat ha de fer el pas endavant. Jo res més, la Núria Salan, presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, sabeu que l'Institut d'Estudis Catalans funciona per societats, nosaltres pertanyem a la Societat Catalana de Tecnologia, a la qual hem de donar l'agraïment perquè ens dona tota la infraestructura que fa possible això, amb aquest magnífic edifici. L'excuso, no he pogut parlar amb ella, per tant, ignoro quin és el problema que hagi pogut tenir, per tant, li passo la paraula a en Jordi Vilardell, periodista de TV3, molts el dèieu conèixer, i ell, el seu rol en aquest moment serà dir de què va això. Ens posarà en el carril del que serà les dues jornades. Gràcies, Santi. Bé, i específicament sobre el concepte d'emergència climàtica, perquè anem a parlar d'energia en un context d'emergència climàtica, no? Perquè des de fa uns mesos, des de fa gairebé un any, es parla molt d'emergència climàtica, però aparentment no està passant res d'especial. No? I aleshores anem a fer un repàs d'on som a nivell d'aquest concepte. La primera és que el concepte d'emergència és un concepte que significa que hi ha una situació socialment greu que requereix l'aplicació de mesures extraordinàries i urgents per part dels poders públics. Aquesta és la definició que dona la Gran Enciclopèdia Catalana d'emergència. Una emergència d'aquest tipus, l'experiència més vívida que tenim aquí, és la que va passar aquí mateix, a pocs metres d'on som ara, ara fa dos anys, a l'agost de l'any 17, quan una furgoneta va atropellar centenars de persones a les Rambles de Catalunya, el 17 d'agost, va acabar matant 16 persones, i durant unes hores va haver-hi una situació d'emergència. És a dir, tota la societat, tota l'energia, tota l'atenció social es va centrar en entendre què estava passant i en com solucionar aquella emergència. I per tant, tota la ciutadania, totes les converses, tots els informatius, tota l'activitat de totes les persones i, evidentment, dels serveis de sanitat i dels serveis de seguretat es va centrar en aquella emergència. Aquest és el concepte fonamental d'emergència. Des de fa anys, la comunitat científica, climàtica, reclamava que es declaressin emergències climàtiques a causa de la gravetat dels processos que hi ha en marxa. I després d'anys de reclamar-ho, això va començar a passar tot just ara fa, a l'abril de l'any passat. A l'abril de l'any passat, el gener de l'any passat, Vancouver, al Canadà, va ser el primer ajuntament que va declarar l'emergència climàtica. A l'abril, Escòcia va declarar l'emergència climàtica i la setmana següent el Parlament de Gal·les i una setmana més tard el Parlament Britànic. I en aquelles primeres declaracions d'emergència ja es veia una contradicció entre el que és declarar una declaració d'emergència climàtica i ser conseqüent. I la contradicció es veia especialment perquè una setmana després de la declaració d'emergència, Escòcia suprimia uns plans que hi havia en marxa per reduir els impostos a l'aviació. Escòcia entenia que no tenia cap sentit reduir
els impostos a l'aviació si hi havia una emergència climàtica de forma coherent. I pocs dies després, el govern britànic, que s'acabava de declarar l'emergència climàtica, en canvi, feia una cosa radicalment diferent, que és pujar a l'IVA de les fotovoltaiques. En aquesta contradicció de dues formes d'entendre l'emergència climàtica, una amb fets coherents i una altra amb fets incoherents, ens fa veure que per molts una declaració d'emergència climàtica ha estat només una declaració retòrica sense generar polítiques urgents i contundents per part dels poders públics per fer front a una amenaça social greu. En el cas de Catalunya, al maig de l'any passat el govern declara l'emergència climàtica i fins ara el que ha passat és que ha hagut una demanda d'objectius voluntaris a les empreses i res més. I en el cas de la ciutat de Barcelona, el juliol passat, l'Ajuntament va dir que declararia l'emergència climàtica aquest mes de gener passat. D'aquí 6 mesos declararem l'emergència climàtica. Per tant, veiem que hi ha una contradicció profunda entre el que és una emergència i el que la ciència reclamava com a emergència climàtica i el que és la praxis política de fer retòrica simplement. Per què estem en una emergència climàtica des d'un punt de vista científic? Abans d'entrar en matèria, com que és una mica esgarrifós, penso que és important tenir una actitud mental adequada. I l'actitud mental adequada és entendre, per tot el que anem a repassar ràpidament, que estem en una situació equivalent a la d'una persona que ha d'afrontar una malaltia greu, un mal lleig. I quan una persona ha d'afrontar un mal lleig, el primer que ha de fer, primer rep un xoc psicològic i segon ha de fer un dol. Els plans que tenia no podran ser. Aquelles vacances segurament no podran ser. Aquelles jornades de treball, aquells projectes no podran ser. I el que ha de fer bàsicament una persona en una situació d'afrontar un mal lleig, sigui un càncer, sigui un ictus, sigui una malaltia mental, sigui el que sigui, bàsicament és, primer, entendre què li està passant, perquè si no entén què li està passant no pot fer res. Segona, tirar de la millor ciència possible, de la millor tecnologia possible, intentar accedir a les millors aplicacions científiques i tecnològiques possible. I tercer, canviar d'hàbits. Si tens un problema greu als pulmons, deixa de fumar, sisplau. Doncs el que ens passa amb el clima és una situació similar. I què ens diu la ciència? La ciència ens diu bàsicament que el sistema climàtic és un sistema complex, és un gran ecosistema, com un cos humà, on moltes coses interaccionen amb moltes coses. I a l'interaccionar moltes coses amb moltes coses, es produeixen, quan hi ha tòxics, per exemple, es produeixen processos de realimentació. Processos de realimentació que triguen a manifestar canvis, però que quan es manifesten aquests canvis són exponencials. No són canvis progressius lineals, sinó que són exponencials. I, per tant, el problema que tenim amb el sistema climàtic i en el sistema Terra és equivalent al d'un malalt que té una malaltia greu, que l'acumulació de tòxics al llarg de molts anys arriba un moment que comença a generar fallades d'òrgans, fallades de sistemes que van a més i que es realimenten aquestes fallades entre elles i el risc és que la malaltia evolucioni de forma exponencial i estem davant d'una fallada multiorgànica. Amb el sistema Terra, amb el sistema climàtic, passa exactament el mateix. És un sistema complex i sabem que els sistemes complexos funcionen perquè hi ha processos de realimentació que es manifesten amb retard, però quan es manifesten ho fan de forma exponencial i el sistema canvia. El que sabem per la ciència robusta que tenim, és a dir, la ciència que està amplíssimament documentada per desenes d'informes independents entre ells que arriben a conclusions equivalents, que podríem estar d'acord en què ho sintetitza l'IPCC, el Panell Governamental de Nacions Unides pel Canvi Climàtic, és que perquè el sistema climàtic es desestabilitzi i vagi per si sol a estabilitzar-se a una temperatura de 6-8 graus superiors a l'actual o més, no ho sabem ben bé, però en qualsevol cas a una temperatura incompatible amb una societat humana, amb una civilització mínimament organitzada, aquest límit ve definit per la quantitat de gasos d'efecte hivernacle que estem abocant a l'atmosfera des del segle XIX i especialment en els darrers 30 anys, que és quan hem abocat més de la meitat. És a dir, que les generacions actuals som les que hem abocat més de la meitat dels gasos d'efecte hivernacle. Doncs el que ens diu la comunitat científica és que li queden a l'atmosfera capacitat per absorbir d'uns 480 gigatones
de CO2. Això són dades de l'IPCC, l'informe del 2018 sobre un grau i mig. I també ens diu que estem abocant cada any unes 42 gigatones més. Doncs si ens queden 420 gigatones amb capacitat del sistema per absorbir i n'aboquem 42 cada any, els números són molt fàcils. A partir del gener del 18 queden 10 anys. Queden 10 anys amb els coneixements científics robustos que tenim per superar la línia vermella de desestabilització del sistema climàtic, és a dir, l'any 28. Any amunt, any avall. També sabem pels coneixements científics sòlids que per intentar frenar això, perquè aquest és el punt on creuaríem la línia del grau i mig d'escalfament a partir de la qual creiem que no tindríem marxa endarrere i ja tot aniria sol, per evitar-ho, el que hauríem de fer bàsicament és una reducció brusca de les emissions a nivell planetari. Unes emissions brusques que, amb l'últim informe de síntesi important que s'ha fet sobre el tema, que va ser aquest novembre el programa de Nacions Unides pel Medi Ambient, hauria de començar com a molt tard l'any que ve, aquest any 20 hauria de ser el pic d'emissions a nivell global, l'any 21 haurien de començar a baixar i fer-ho a un ritme constant del 7,6% anual, any rere any, per arribar al 50% a l'any 30 i al 0% a l'any 40. Això és el que ens diu la ciència. I per fer-ho una mica més difícil encara, les ultimíssimes informacions públiques és que a les comunitats científiques que fan simulacions amb supercomputació de com està evolucionant el sistema global, ens diuen que la previsió que teníem fins ara d'escalfament, que els hi sortia amb ells, d'escalfament màxim a finals de segle, que era fins a 3,4 graus, una bestiesa, doncs no. Ara, a mesura que els models estan cada vegada més polits, estan la majoria de la trentena d'equips mundials que fa aquests models amb supercomputació, estan arribant a la conclusió que com a mínim que podria arribar als 5 graus. Això vol dir que la velocitat a la que hem d'arribar a zero no és a l'any 40, sinó abans. Mentre tot això passa, el sistema polític reacciona amb una gran lentitud. De fet, l'avantguàrdia mundial del tema, que representa que és la Unió Europea, encara pensa com a objectiu el 2050, per no parlar de que fa uns plans infrafinançats i amb uns objectius esbiaixats a nivell d'emissions. Per tant, i acabant, és molt important que entenguem que, com que ens ho juguem tot ara, no tenim temps de pensar en l'any 50 o l'any 100, perquè com que el que necessitem és generar acció concreta ja, pensar més enllà de l'any 30 ja és massa lluny. A l'any 30 encara obliga la legislatura actual a fer coses, obliga la legislatura actual a prendre decisions concretes. Si parlem de l'any 50, no obliga res a la legislatura actual, ni a nivell municipal, ni a nivell estatal, ni a nivell macroeuropeu. Per tant, és possible? És possible reduir el zero d'emissions abans de l'any 40? Doncs és extremadament difícil. Això ho sabem. I per tant, hi ha molts especialistes que comencen a dir que no arribem, que ens hem de preparar per un escenari molt més complex on no arribem. Jo personalment penso que és molt útil l'actitud mental del surf. És a dir, hem d'entendre que entrem en una zona totalment desconeguda, amb unes amenaces gegants, amb unes onades gegants, i que el nostre marge de maniobra és surfejar i gaudir. Perquè ja que tenim la sort d'existir, gaudim. Perquè el que ve ja és prou complex. És molt útil també una figura que la comunitat científica ha utilitzat durant molts anys, que és el concepte de que necessitem un esforç de guerra, que és el mateix, és una emergència. És posar tot el focus econòmic, financer, polític, moral, espiritual, industrial, tot el focus en aquesta transició urgent que ha de ser la prioritat absoluta perquè és un risc existencial per les civilitzacions humanes. I en aquesta, si ens sabem en sortir d'aquest esforç de guerra per la victòria climàtica, el que serem capaços de fer, si això ho podem fer, és un salt evolutiu.
És un salt evolutiu des de la inèrcia de mil·lennis en què ens hem limitat a funcionar com qualsevol forma de vida. Uns articles recents parlen de que no som una espècie perversa, som una espècie vulgar, que fa el que fan totes les espècies, de la vida a la Terra, des dels bacteris fins a tothom. Agafem els recursos disponibles i els utilitzem tots per multiplicar-nos fins al límit. El nostre problema és que pel nostre cervell hem aconseguit una capacitat cultural que ens ha permès que aquest límit sigui el planeta Terra, sigui el sistema planetari. Però ara que ho sabem, ara que sabem que aquest camí primari de multiplicació sense límit amb tots els recursos disponibles ens porta al col·lapse aviat, a dècades vista, hem d'utilitzar aquests coneixements científics, aquesta cultura, aquest cervell que hem desenvolupat com a espècie per fer un cop de timó ràpid. I un cop de timó ràpid que bàsicament vol dir que deixem de pensar com el paleolític, de que aquí hi ha uns poders i unes jerarquies, que és en part també el que ens ha portat fins aquí, i pensem el que ens ha explicat l'ecologia, el que ens ha ensenyat la ciència de la complexitat, dels sistemes complexos. No hi ha jerarquia, hi ha xarxes. Interactuem entre tots. I clar que hi ha interessos, clar que hi ha lobbies i clar que hi ha tòxics, evidentment, i hi ha depredadors. Però bàsicament som una xarxa. Si som capaços, com a humans, com a espècie, d'integrar-nos en les dinàmiques del sistema Terra, estarem obrint el pas a deixar de comportar-nos amb una psique de bebè que es creu que és el centre del planeta, del centre de l'existència, a comportar-se com a persones adultes que entenen que viuen en societat. Gràcies. Doncs seguim amb el programa i seguiré agraint tot el dia a tots els ponents que hagin tingut el detall de venir amb nosaltres. El senyor David Garrofer, ell és el secretari general de CECOT, i la seva ponència, lògicament, parlarà de pimes, d'empreses catalanes i els reptes que tenim amb l'emergència climàtica. I a continuació, en Joan Vila, responsable de la secció d'energia de PIMEC, ens parlarà, i ell d'això n'ha escrit molt, i en el seu blog, em sembla que és jvila o joanvila.cat, jvila? O el diari de Girona els diumenges, doncs ells ja porta molt de temps fent didàctica respecte a CO2, taxa de CO2 i el seu valor anivellador. Per tant, sisplau, gràcies i endavant. Molt bé, bon dia a tothom. En primer lloc, vull donar les gràcies a Conercat per la invitació que ens han fet, tant a CECOT com a mi personalment, per poder estar avui amb vostès i explicar-los una mica quina és la nostra experiència, què estem fent en l'àmbit de la transició energètica i quina és la nostra visió de suport a les pimes sobre aquest tema. Parlaré bàsicament d'una experiència concreta que em sembla que pot ser interessant perquè cadascú pugui veure com pot participar, com pot formar part d'aquest gran projecte que estem desenvolupant. Mireu, nosaltres com a patronal CECOT fa 12 anys tenim un somni, que era cobrir 1 milió de metres quadrats de cobertes de naus industrials per posar plaques fotovoltaiques. Aquest somni, tant tota la caiguda de les primes com la crisi econòmica, diguem-ne, el va fer saltar pels aires. I vam quedar hivernats. No hi havia les condicions per tirar endavant aquell somni que tenia. Però fa aproximadament un parell d'anys, jo crec que van començar a confluir una sèrie de factors que han fet que ens hagin posat en marxa. I és que han canviat, jo diria, molts factors. Un, la consciència col·lectiva. Avui el ponent ens feia una explicació molt interessant d'on som i on podem arribar si no actuem amb urgència. Per tant, hi ha una conscienciació a nivell de ciutadania i, per tant, l'empresari és un ciutadà que també pren consciència de la situació i diu què puc fer per canviar-ho. I, per l'altre, un marc que gràcies, diguem, especialment a la Unió Europea, diguem-ne, és un facilitador de que aquest marc vagi baixant fins als estats, a les comunitats autònomes i, en definitiva, en el món local i a la ciutadania. Bé, aquest canvi de marc doncs, ens dona les condicions per poder fer passos realment decidits. Jo diria que partíem d'una situació de por.
l'empresari li feia por posar plaques. Jo, per exemple, el meu pare és un industrial de tota la vida i quan fa 10 anys li vaig proposar posar plaques em va dir com posarem una ferralla dalt de la coberta i la perforarem? Que no veus que això és xatarra, dintre de 4 dies no valdrà res i, a més, ningú et garantirà que et paguin l'energia. Això és una estafa. L'home tenia les seves raons, de fet, d'estafes, d'estat, d'incompliments. Ha estat un tema, com sabeu, molt habitual i que n'estem tots acostumats. No? Bé, li vaig fer cas parcialment. Jo vaig posar plaques amb unes naus i la veritat és que és una meravella. La simplicitat, el bon funcionament, el rendiment, en fi, tot allò que em van prometre s'ha complert. Però realment aquesta idea de la por, de dir, nen, no t'emboliquis, com posaràs plaques en una coberta? Com perforaràs una coberta, que és el més sagrat d'un edifici? Bé, això estava latent, especialment potser amb la gent més gran, però un element. Per l'altre, les estafes històriques, que dius, els incompliments faran que tot això no funcioni. L'altre és el cost i les amortitzacions, que també era un element, doncs, diguem-ne, distorsionador. Però clar, tot això ara no hi és. És a dir, el preu, el cost, és viable, les gestions són viables. Per tant, no hi ha cap excusa en aquest punt de vista. Tenim, per tant, una urgència de descarbonitzar. Llavors, hem de descarbonitzar, és un gran objectiu, ho hem de fer mantenint unes xarxes que siguin segures, estables i una qualitat suficient, i hem d'aconseguir també que el model sigui econòmicament viable. És a dir, totes aquestes combinacions del famós trilema energètic es compleixen actualment. Per tant, aquestes no poden ser excuses. És a partir d'aquí que agafant tots aquests elements que diem som-hi. Som-hi i fem-ho perquè entenem que el món empresarial té molt a dir aquest respecte i ha de formar part directíssima del canvi. Com? Doncs, i així ho vam entendre des de TECOT, impulsant dos àmbits, dos eixos. Un, l'àmbit jurídic. El marc és essencial. Si no toquem el marc i no fem un marc que permeti fer una revolució, una transformació del model energètic, serà bé, acabarem només fent un autoconsum limitat, que estarà bé, però molt per sota de les possibilitats que avui la tecnologia, les condicions econòmiques, el finançament, en fi, les possibilitats que hi ha són extraordinàries. Tenim xarxes digitals millorables, però tenim xarxes que realment ens permeten i tecnologies i aplicacions tecnològiques que ens permeten fer de tot, intercanviar-nos energia amb sistemes dinàmics flexibles. En fi, tenim tots els eixos perquè això, tots els elements perquè això pugui funcionar. No hi ha excusa. Des de TECOT vam entendre que el que havíem de fer era de trencagels. És a dir, com a organització empresarial, el que havíem de fer és començar a obrir pas, posar les condicions, com deia, jurídiques d'una part, però també d'acció en el territori, d'acció a l'empresa, d'acció en el món local. I obrint aquests gels, darrere podíem fer que tota la indústria, l'activitat econòmica present i futura, perquè això generarà uns nous models econòmics, unes noves professions, que ja ho anem veient, però jo penso que ara no ens podem ni arribar a imaginar el que pot arribar a ser. I el que hem de fer és anar trencant aquest gel i anar obrint pas que hi hagi aquesta transformació. Jo sé que això és difícil, perquè realment hi ha interessos creats que són potents, històricament, amb un poder polític de lobby molt fort, i els statu quo són còmodes per tots. I per tant, per aquests grans grups d'interès també, i plantejar coses d'aquestes, doncs, home, fa por. Però jo crec que no tenim més alternativa. Des d'aquest punt de vista, des de SECOT, ja el juliol passat, vam fer al·legacions a les circulars que feia la CNMC, que enteníem que justament no anaven al sentit que havien d'anar. És a dir, eren extremadament prudents. És a dir, la por de qui pagarà la festa del dèficit tarifari dels costos del sistema fa dir, escolti, no toquem res, ja anem bé amb una generació centralitzada, pocs operadors perquè així ens entenem tots. I clar, i és, penso, no entendre el que està passant amb la resta de l'economia on el concepte de xarxa s'ha imposat i ha vingut per quedar-se, el concepte de transparència i apertura ha vingut per quedar-se i, per tant, seria molt greu, però les circulars de la CNMC, amb qui confiàvem molt, doncs anaven justament contrari del que esperàvem que havia de passar. Per tant, marc jurídic, batallant-lo per crear les condicions perquè aquesta nova economia es pugui desplegar. Per al marc territorial, si estem treballant amb molts ajuntaments, en aquest cas amb 25, i plantejant
bàsicament del Vallès Occidental i Vallès Oriental. Els estem plantejant que se sumin a un gran projecte de territori per fer xarxa, per fer malla i perquè tots, des de la individualitat, comencin a fer una transició energètica, però que alhora pensin que no estan sols, que tenen ajuntaments al costat, que el territori, la regió metropolitana és molt densa i que això pot donar en un futur molt joc entre ells. I, per tant, el que estem incitant és que el món local s'empoderi, planifiqui el territori per veure quina és la potencialitat de generació que hi ha en el territori i de consum. I a partir d'aquí, posar les bases del que entenem que ha de ser uns futurs mercats d'intercanvi en tots els sentits, amb una visió àmplia. Això és la proposta que li vam dir Vallès Solar. Vallès Solar, en definitiva, és anem a veure com podem ajudar el món local a empoderar-se. La nostra experiència, quina és d'aquests contactes que hem fet amb els alcaldes? Doncs la veritat és que tothom té moltes ganes, però pocs saben com fer-ho. Però l'important és la voluntat. El que identifiquem és dir, ens hi hem de posar, no tenim els recursos, no tenim els tècnics, no hem planificat mai, diguem-ne, els fluxos energètics del municipi, és a dir, on podem generar energia, on la podem consumir, com funciona, i per tant extremadament oberts a pujar-se en aquest carro. Tant per mi això és molt bona notícia. D'altra banda, quan fem aquestes trobades amb els ajuntaments, intentem explicar-los que aquest exercici de coneixement del propi territori també els ha de portar als àmbits de la mobilitat sostenible. És a dir, si tenim coneixement, perquè al final es tracta d'això, tot aquest procés de transformació profunda es basa en informació, tindre coneixement de què està passant, què tenim i què podem fer, i amb quins calendaris, amb quins terminis. Bé, amb això els animem també a analitzar el que seria la mobilitat sostenible. Què vull dir amb això? Doncs que la gent es desplaça de les ciutats als polígons per treballar. Històricament, ja fa 30 anys que estic en diferents taules parlant de com moure la gent amb una certa eficiència i cas que no vagi amb el seu cotxe i no col·lapsi i no contamini. Bé, jo crec que ara hi ha unes condicions que això ho han de poder permetre. Tenim, diguem-ne, cada vegada més vehicles elèctrics i més que en tindrem i, per tant, això ens ha de permetre emetre molta menys CO2 per un costat. Però per l'altre això no ho aconseguirem amb els models clàssics, que era dir, no, fem un autobús que reculli la gent pels polígons i, escolteu, això no ha funcionat en 30 anys i no funcionarà. És a dir, el que hem de buscar són altres fórmules. Evidentment que hi ha transport col·lectiu i que l'hem de planificar, però perquè tingueu una idea, les empreses, i ara faig com un parèntesi, amb l'àmbit de l'absentisme laboral, és a dir, el 20% són accidents itinere, és a dir, en el trajecte, mentre surts de casa i vas a treballar. Bé, hi ha el doble d'accidents quan vas a treballar respecte a quan tornes. Doble d'accidents, quan vas a treballar a l'anada respecte a la tornada. I dius, home, som els mateixos que anem i tornem. Sí, però a l'anada anem tots junts i la tornada es dispersa. Per tant, organitzar un sistema col·lectiu de transport, de mobilitat, és molt difícil perquè els horaris que són més flexibles. No? Això ens portaria un altre debat de teletreball, de flexibilitat laboral, etcètera, etcètera. Però el missatge és dir, les fórmules que hem anat buscant fins ara per una mobilitat sostenible en els territoris tampoc són viables. En canvi, si planifiquem quins són els fluxos de la gent per on es belluguen i allà situem torres de recàrrega, allà situem marquesines per recarregar els vehicles, camions, el que sigui, tot això agafa sentit. I és aquí on el que els estem plantejant és conèixer exactament aquests fluxos i a partir d'aquí fer una planificació d'on volem que hi hagin aquests elements de recàrrega. Qui ho ha de gestionar? Home, si tenim una iniciativa privada i tenim empreses amb ganes de fer-ho, el que ha de fer l'administració és donar aquests mapes als operadors privats i que els operadors ho facin. O sigui, no cal que l'Ajuntament, diguem-ne, inverteixi i ho hagi de fer tot. El que diem és, l'Ajuntament ha de ser el líder del coneixement del territori i que doni joc a tots els operadors. Aquest és una mica el plantejament que els estem fent a tots els ajuntaments. I això ho fem també, diguem-ne, amb una mirada àmplia, és a dir, anar removent allò que us deia, les pors per un costat, que és un tema important, donant, diguem-ne, certesa de que la tecnologia funciona, de que és viable, que es pot amortitzar uns preus raonables, d'una forma àgil, que no té problema,
i, a més, li estem buscant el finançament. I per això la setmana passada, em sembla que era, vam signar un conveni amb l'Institut Català de Finances, un crèdit de 60 milions d'euros, en el qual les empreses podien demanar el 100% del capital sense avals a ser retornat en 10 anys amb 2 de carència. És a dir, si això no són facilitats, que vingui i ens ho expliqui. Per tant, l'element també financer, que en altres moments ha estat un fre, també l'hem remogut. Per tant, l'element financer tampoc hi és. I des d'aquesta posició, el que hem creat des de SECOT també és una oficina d'assessorament amb renovables. I això què vol dir? Doncs que tenim una sèrie d'experts, que el que ajudem a l'empresa és, en primer lloc, a que prengui consciència, i anem fent sessions informatives perquè entengui que ha de treballar sobre l'àmbit de les energies renovables i que ha de fer actuacions, i que avui, per avui l'autoconsum és un dels elements més interessants, però al mateix temps li fem tot un assessorament de les comparatives, dels projectes que té, quins li poden anar més bé, quins no, i això ho fem conjuntament amb 15 proveïdors diferents, perquè justament el que estem fent és donar en joc al sector privat perquè puguin ofertar a les empreses que volen posar plaques fotovoltaiques. Per tant, hi ha un assessorament de què els pot convindre més, quina és l'oferta més interessant, quina és la tecnologia dintre la proposta que els hi pot ser també més adient per les seves necessitats. Estem analitzant també quan està treballant, quins horaris treballa, quin tipus d'inversió ha de fer. Perquè, clar, tu pots fer dos plantejaments. Tu pots dir, treballo només amb autoconsum i em poso una instal·lació per optimitzar el meu consum. En pots fer una altra. Em preparo ara per generar un autoconsum compartit. Llavors, el que estem mirant de fer és que l'empresa prengui consciència que esperem, en poc temps, en pocs mesos, aquests marcs jurídics estiguin clars i permetin, diguem-ne, crear les comunitats energètiques i un sistema de gestió de l'energia mancomunat de proximitat diferent del que hem conegut fins ara. Si això és viable, potser no cobriré un 30% la meva coberta, potser cobriré el 100% la meva coberta. Per tant, jo haig de fer una planificació de com vull créixer en plaques, potser ara creixo i m'instal·lo només per autoconsum, però em preparo per poder vendre la meva energia amb la UEI. I el que estem fent amb els ajuntaments és invitar-los a dir, ajuntament, no et limitis a posar plaques fotovoltaiques només a les cobertes d'edificis municipals, sinó pensa en gran. Pensa que tens una ciutadania, pensa que tens uns polígons, pensa que aquí hi haurà uns fluxos energètics que hauran de funcionar. Per tant, pensa com volem fer tota aquesta planificació. És a dir, quin discurs fem a la ciutadania, com animem a la ciutadania a posar plaques a les cases, a les llars unifamiliars, especialment. És a dir, com volem fer tot això? Perquè si ho fem, tots plegats creem un mercat. Com més gran serà el mercat, més eficient, més baixos seran els costos, més competitius serem les empreses, menys pagaran els ciutadans. I aquest joc, jo crec que és el joc que en aquests moments, com deia, tenim la tecnologia, tenim els mitjans, tenim moltes coses perquè sigui una realitat. Estem al marc, i jo diria, un aprenentatge col·lectiu que anirem fent tots alhora. I és per això que estem animant també els ajuntaments a fer, diguem-ne, a compartir experiències, les millors pràctiques que tinguin, com més ràpid millor, perquè uns aprendrem dels altres d'una forma, diguem-ne, més ràpida. Bé, aquesta és una mica el que és el Vallès Solar, que avui us volíem explicar, i també que és l'oficina d'assessorament de renovables de CECOT. L'idea és que aquest model, diguem-ne, pugui ser replicat en altres llocs i que altres territoris també puguin fer accions de col·laboració com aquesta. No en veiem una altra de via. Però el que sí us puc dir és que a nivell de petita i mitjana empresa estem notant una sensibilitat molt alta. En aquests moments estem estudiant entre 70 i 80 projectes diferents des de gener i veiem que hi ha una onada d'interès per part empresarial que no podem desaprofitar. Per tant, si removem les pors, si ho fem fàcil, hem identificat que els ajuntaments estan fent bé els deures, que estan posant una sèrie d'incentius en general, no tots, força interessants, que el tema llicències d'obres, diguem-ne, està passant assabentats, que això també era un tema realment, diguem-ne, molt dissuasiu a l'hora de posar plaques, i que estan creant les condicions perquè jo diria que en 2 anys, diguem-ne, quan repetiu aquest congrés, tindrem un marc que serà molt diferent i probablement ja podrem parlar d'experiències reeixides, interessants, i que hauran passat coses que segur que ara no ens les podem ni imaginar.
però jo crec que hi ha totes les, com deia, tots els elements perquè això passi. I això és el que us volíem compartir aquest matí. Gràcies. Moltes gràcies, David. Anem molt bé de temps, per tant, jo proposaria que si algú té preguntes específiques ara respecte al que ha explicat en David Garrofer, doncs seria el moment i després hi enganxarem amb la presentació del Joan Vila o, si no en surten, després les farem totes plegades abans de la pausa. Hi ha algun tema? Doncs vaig jo. Suport, quina distància teniu o aproximació amb les institucions? Amb l'administració, concretament? Sí, amb l'administració en aquests moments, tot aquest projecte que estem desenvolupant a territori té el suport de l'IDAE, de l'ICAEN, de la Diputació, dels Consells Comarcals i de molts ajuntaments. És a dir, el nivell d'alineació que estem trobant amb les administracions és molt alt. És a dir, recursos, com sabeu, pocs. Però és que jo en aquests moments diria que, és que no és un tema de recursos, hi ha les condicions, és a dir, els diners hi són, és a dir, el finançament hi és, la viabilitat hi és, i és tot. És un problema, jo diria, parlant amb totes les administracions, com veieu, hem parlat amb totes, des del Govern Central, des de la Generalitat, amb tots. Tots ens estem mirant a tots, és a dir, tots estem mirant què fa l'altre, i què està fent, i què pensa fer, i com ho pensa fer. Perquè tots sortim de zero, és a dir, és que és un tema molt interessant. Normalment, quan hi ha aquests canvis disruptius, moltes vegades hi ha un que és l'avantatjat, que surt amb totes les cartes i apreta a córrer i juga poc perquè en sap molt. Aquí, jo crec que el nivell d'informació que hi ha està molt socialitzat. El que tothom ens estem mirant és com ho fem, com arrenquem. I és veritat que a nivell, per exemple, del món local, que al final és per on penso que ha de vindre aquesta planificació, jo li dic molt pes al món local, crec que té un paper molt important a desenvolupar amb això. Part de les empreses, que evidentment no pararem i anem fent. Però si l'Ajuntament es posa les piles i posa els suports de territori, jo crec que passaran coses molt maques. Però el que us vull dir és que tots diuen, clar, tinc recursos humans per fer coses, però els tinc ocupats. I no són experts d'aquest tema. Són experts en sostenibilitat, en medi ambient. Però en transició energètica no hi ha aquest coneixement, no existeix. I llavors tots esperen a veure això qui els pot assessorar. Jo la recomanació que els faig és, penso en aquests moments, al mercat no hi ha professionals suficients per tots els ajuntaments. És a dir, s'han de fer aquests professionals, s'han d'anar creant. Jo dic, recolzeu-vos amb consultores. Al país hi ha consultores, no masses, però hi ha algunes que jo crec que és el moment d'utilitzar les consultores una mica amb un cert bagatge perquè ajudin a fer aquests passos. I a mica anirem generant perfils que s'aniran especialitzant i els anirem posant, però tots es queixen, diguem-ne, d'aquesta manca de professionals, de planificació amb tot això. Per tant, alineades les administracions, ho estan, i tots estan esperant bones pràctiques com aquestes per aprendre, i tots aprenem els uns dels altres cada dia. Jo cada dia estic aprenent, aquest matí he après coses. Vull dir que estem en aquesta fase apassionant, un gran repte, però la meva percepció és que les administracions, més enllà que fem declaracions d'emergència climàtica, sense un dur, amb molts pocs recursos al costat, que això ja s'ha explicat, no s'entén gaire. Però és que no ho necessitem que n'hi posin gaires, que som autosuficients. Ens ho hem de creure i ho hem de fer. Deixa'm fer una aportació. Sí, una aportació. A mi em sembla que el que toca ara és crear referents. Perquè és això, si ningú sap com ho ha de fer, un referent, doncs, una cosa que podem aprendre d'allà. Us llanço una idea que tenim nosaltres engegada a la Garrotxa des de fa 2 anys, però que està, diguem, a mig funcionar, que vam crear una cosa que es diu la locomotora energètica de la Garrotxa. I què és això? Doncs és, 4 o 5 empreses ens hem posat a davant i hem dit, els que vulguin seguir, sisplau, que vagin pujant en els vagons, no? Coses com aquestes són les que hem de muntar d'alguna manera per arrossegar, diríem, a tothom, diríem, amb aquesta dinàmica, perquè és veritat que tothom ja veu que això va cap aquí i no sap com fer-ho, no? I a més això, hi ha el finançament, hi ha la viabilitat, ja això ho posaria més en dubte, però, en fi, ja estem arrencant però no sabem com fer-ho. A mi em sembla que hem d'això, de què fa, i a cada comarca, doncs, buscar els referents i dir, mira com estan fent aquells. Hi havia una pregunta. Dani.
Hi ha un micròfon per allà baix, sí. Sí, gràcies. Molt breument. Només al fil de la que comentava el David. Jo soc Daniel Ortiz, soc el director del Col·legi d'Aparelladors. L'aportació era simplement per dir que no oblideu els col·legis professionals també. Dintre d'aquesta col·laboració, d'aquest marc d'aliança empresarial, patronals, empreses, ajuntaments, administracions públiques, jo crec que, com que es tracta de sumar actors, sumar massa crítica i col·laborar, i es tracta d'iniciar un procés doncs, de transició inèdit en aquest sentit, modestament, jo penso que des de l'àmbit col·legial dels col·legis professionals es pot fer una aportació interessant. Aquest mateix acte em sembla que hi ha un paper molt actiu, no? Promotor del Col·legi de Geòlegs, i des de l'àmbit dels col·legis hi ha la sectorial, diguem, tècnica, enginyers, aparelladors, arquitectes, estem actius, fem moltes coses junts, crec que podem contribuir aquí, aportant professionals, coneixement, formació, etc. Només nosaltres, a la província de Barcelona, som 7.000 i pico aparelladors. Aquests punts de recàrrega, diguem, tota aquesta connexió, diguem, i aquestes infraestructures, segur que requereixen un suport professional tècnic important, i com que es tracta de sumar i sumar en poc temps i anar ràpids i ben coordinats, per aportar i reforçar la col·laboració empresa-administració, comptar amb tots crec que és important i a la vostra disposició per descomptat. Per això estem aquí. Gràcies. Molt bé. Molt ràpid. Mira si et faig cas, Daniel, que ahir ens vam reunir amb el Col·legi d'Enginyers ja. Vol dir que estem treballant justament amb el Col·legi amb una agenda de temes que el Col·legi pot aportar. Perquè, com bé dius, és que ho hem de fer entre tots. És que tothom pot aportar coses aquí. Hem de ser capaços de... Addicionalment, aquest mateix any, el 2020, s'està preparant, justament d'aquí a les 12 ja tenim una reunió, estem al segon congrés professional de les professions, de la intercol·legial, dels 50 i pico col·legis que hi ha, i aquest segon congrés va sobre els ODS, diguem els ODS, la sostenibilitat, l'agenda 2030... Com que no es tracta de fer coses per fer coses, diguem, si hi ha reptes urgents, concrets i tangibles, jo crec que s'hauria de catalitzar esforços i energies per ser més eficaços. Però parlarem. Gràcies. Crec que hi ha un fet important del qual poder només en Quim ens podria donar raó, que és amb aquests 7 congressos l'evolució dels temes i dels assistents. És a dir, el vano de temes el coneixem, però el d'assistents... És que avui tenim CECOT, tenim PIMEC, demà tenim Cambra de Barcelona, hi ha FEGICAT, la Federació d'Associacions d'Instal·ladors, Col·legis, vull dir que els astres van convergint, vull dir, és sí o sí, i és entre tots, no hi ha una altra via, però la suma, penseu que avui els que pugueu, si a les 12 has de marxar, tu t'ho perds, veureu els ponents, la transversalitat espectacular que hi ha de ponents, però que tothom va petar allà mateix. Això toca començar-hi demà, i és emergència i és de debò. Per tant, toca treballar, punt. Diguem, mori el PowerPoint, ara gaudirem d'alguns PowerPoints avui, però estem en aquella fase de dir, escolta, anem per feina, ja ens ho hem explicat no sé quantes vegades. Sí, alguna més? Doncs el tècnic, sisplau, perdona. El que es projecti ara, els ponents ho podem veure? Sí, a sota? Sí. Ah, espera, a veure. Ara si ho sabem fer. Quanta tecnologia, tu. Hauries de... Perdona, sí, Raül. Hola, molt bones. Simplement una pregunta entorn a tot el camp i el món municipal. Un dels problemes que ens estem trobant, i és cert, no?, que hi ha un neguit important per desenvolupar aquest tipus de projectes, i estem en una situació ara bona, no?, perquè tenim moltes portes obertes del món municipal per tirar cap endavant aquest tipus d'iniciatives, però el que ens estem trobant és que la realitat que tenim avui dia, fins i tot amb instal·lacions existents, no?, perquè aquí ja no es tracta només de generar, sinó de també veure quin és l'estat de les instal·lacions que tenim actuals, com podria ser, per exemple, solar tèrmica, no?, que també és una font de generació renovable, i que actualment hi ha problemes importants doncs, a nivell de manteniment d'aquest tipus d'instal·lacions, a nivell de millorar l'eficiència de totes les instal·lacions que hi ha existents. Llavors, bueno, és molt important fixar-se en la part de generació,
no? I amb la part de quines noves tecnologies podem implantar i de quina manera, però també jo crec que s'ha de crear molta consciència a nivell municipal de que totes aquestes instal·lacions que tenen els seus edificis públics, els primers que han de donar exemple és el món municipal, i portem molts anys al darrere de que actualitzin, de que posin en servei, de que aquestes instal·lacions estiguin en perfecte funcionament, i no ens estem en sortint. Sense anar més lluny, fa relativament poc es va fer un acte per reivindicar l'ús de la solar tèrmica. Està clar que la solar tèrmica és una tecnologia que no s'implanta en obra nova, no? Però hi ha moltíssimes instal·lacions existents i aquests ajuntaments tenen veritables problemes, doncs, per tirar cap endavant iniciatives per posar en marxa tot aquest tipus d'instal·lacions que en principi no representa un cost molt elevat en posar-les en marxa, no? Simplement una sèrie de criteris, no? De manteniment que siguin exhaustius, no? Creiem que, bueno, és un aspecte important que també s'hauria de treballar des del món municipal, no? Aquesta tasca, doncs, de vetllar pel bon funcionament de les instal·lacions existents i la seva eficiència. Diguem que la solar tèrmica és allò que hi ha a la teulada i no funciona, perquè ningú va preveure que s'havia de fer manteniment, I avui en dia totes aquestes instal·lacions dissortadament, doncs, van com van i efectivament toca posar al dia allò que ja tenim abans de començar a fer coses noves. Bueno, toca implicació, no, toca entendre-ho. Em sembla que el que falla aquí és coneixement tecnològic, em sembla, perquè jo no acabo d'entendre què passa. Jo tinc una placa solar tèrmica des de l'any 97 i mai he tingut un problema. Per què tots els altres tenen problemes? Sospito que és perquè hi ha un purgador que un dia fa paf, s'obre, i aquell dia s'acaba la solar tèrmica. Doncs, cony, a veure, la mare de Déu, un purgador, a mi em sembla que és tan senzill com això. És a dir, que els instal·ladors, doncs, no tenen aquest coneixement tan bàsic de què passa quan un purgador, doncs, perd una mica, diríem, la molla, perd l'elasticitat de la molla i pam, i obre. Hòstia. O que, o a mi em sembla que és tan senzill com això. O Joan, o que ningú té contractes de manteniment per sumar solar tèrmica. Però és que no fa falta contracte de manteniment. O sigui, jo en tots aquests anys no he tingut necessitat de contracte de manteniment. He tingut de canviar el líquid perquè, doncs, ja havia esgotat la seva vida i prou, és tot el manteniment que he fet. O sigui, a mi em sembla que és un problema de coneixement, de veritat. Us he parlat com a enginyer, és... En Francesc Sureda. Hola. Bueno, a veure, aquí inclús el vocabulari, si el monocollat de veïns els hi preguntés, se sent bé? Si el monocollat de veïns els hi preguntés a veure quina diferència hi ha entre un panel tèrmic i un fotovoltaic, és que no ho sabrien descriure. Jo penso que el millor serà que en comptes de fer servir el sistema de l'aigua per escalfar la vivenda, fem servir un radiador elèctric. I per mare de Déu, però què és això? El sol té dues radiacions, la infraroja i la lluminosa. O sigui, amb la lluminosa nosaltres podem produir electricitat i amb la tèrmica directament doncs, ja produïm calor. És que hi ha un desconeixement brutal de tota aquesta terminologia, que això es pot traslladar, doncs, a 50.000 temes del que porten el canvi climàtic i l'emergència dels abocadors, per exemple. La gent recicla. És que jo no reciclo mai res i cada dia classifico les escombraries. És que el que tenia que fer és classificar perquè després algú pugui reciclar. I ens trobem en que normalment el sistema industrial li és més fàcil fer servir més petroli per anar produint plàstic que per recuperar els plàstics i les seves varietats. Bueno, és una observació d'aquesta de portar, doncs, al carrer uns conceptes que nosaltres aquí els tenim tots assolits, però que desgraciadament no formen part precisament del vocabulari habitual de qualsevol llarg. Diguem-ne que això en el Congrés ja s'ha tractat i penso que n'hem parlat cada any, no? De la manca de didàctica del sector en general envers la societat. I la societat ha estat allà com a usuari, com a pagano, preu acceptant de les energies. Per tant, això toca canvi. Tornem-hi, estem parlant de valors, de societat, no pas de tecnologia, però això s'ha de difondre, vull dir que és quelcom que no pot estar en mans de quatre, sinó que és un coneixement que s'ha de difondre. He de dir que qui no hagi visitat Mar Roig, casa on viu ell, on viu en Francesc Sureda, museu, escola, i ell porta, clar, tot, ell va néixer amb l'ADN d'explicar de què va tot això i explicar-te que quan cremes llenya estàs cremant llum del sol dels últims 100 anys i que és aquesta llum la que t'està escalfant. Aleshores, però clar, és un entre
I per tant, clar, lògicament, és un repte essencial. Bueno, esteu convidats a visitar-se. Esteu convidats a visitar-se. Gràcies. Vinga, doncs, en Joan. Bé, jo us parlaré de CO2. En Santi ha dit que vaig fer un tuit aquesta setmana dient que la crisi del coronavirus doncs ens ajudarà a reduir el CO2. I per què ho vaig dir? Perquè just abans, dos dies abans, va sortir el resum de l'IEA sobre les emissions de CO2 al món, i el resum deia el següent. Deia, Estats Units ha baixat 149 milions de tonelades de CO2 el 2019. Europa n'ha baixat 160. Japó n'ha baixat 45. Però la resta del món n'ha pujat... Com va això? Ah, sí. La resta del món n'ha pujat 400. Mireu Xina, Mireu Xina. És a dir, el problema no el tenim nosaltres, el problema està a Xina. Aleshores, amb això al cap va i m'arriba aquest gràfic, que és el consum de carbó a Xina a les darreres tres setmanes. No? Aleshores, vaig prolongar això allà on semblava on arribaria l'aturada de producció de Xina i vaig dir, doncs mira, Xina només amb el coronavirus baixarà 33 milions de tonelades. Però és que, a més, això és possible i oloro com a empresari, com a observador de com van les transaccions al món, oloro que estem davant d'un canvi important amb les transaccions comercials entre blocs. Oloro jo això. És a dir, això de que els fabricants de moda doncs, s'han quedat sense subministres, els fabricants de cotxes s'han quedat sense peces, els fabricants de tecnologia s'han quedat sense peces, oloro que aquí hi ha un canvi, entrem en un canvi que és important, diríem, respecte a Xina. Perquè a Xina li costa, diríem, entrar. Ja diu que sí que hi entra, però no hi acaba d'entrar. És a dir, encara està col·locant dues centrals de carbó cada setmana. Per tant, molt bé, xerra molt, però... I en canvi, doncs nosaltres sí que d'alguna manera hem començat a fer els deures amb CO2, no? Es veu bé, això? Sí. A veure, el CO2 fins avui ha estat lligat al benestar. És a dir, l'ús de l'energia ha estat lligat al nostre benestar. No hem sabut, a partir de la revolució industrial, ens ha sigut massa fàcil, diríem, l'accés a l'energia i, per tant, doncs, l'hem agafat així de qualsevol manera, no? Sense posar-hi intel·ligència. Tant com hi havia, tant com necessitaves, doncs, tant com agafaves. No? Sí que hi ha, amb aquesta corba que hi ha a sota, doncs sí que hi ha parts del món, diríem, que tenen encara doncs, la seva renda per sota de 16 euros dia, que aquests encara no fan aquest ús que nosaltres fem. Però, d'alguna manera, és per mostrar això que el món doncs, ha associat benestar a ús d'energia i qualsevol tipus d'ús d'energia. I això és el que cal, d'alguna manera, trencar. Això és la piràmide de Keops. Un dia, doncs, quan hi vaig anar, em vaig posar a calcular quanta gent havia necessitat ells, 86.000 persones, sense conèixer la roda, amb rodons i amb palanques. Després vaig dir, home, com, després d'haver conegut la roda i la politxa, quan no haguessin necessitat? Ah, doncs només 9.000 persones. Vale. I ara, si ho haguessin de fer ara, quanta gent necessitaríem? 54 persones amb 9 grues, no? Durant 20 anys. I vaig començar a posar valors. I després vaig dir, i quanta energia feia servir els egipcis? Doncs 14.000 quilocalories per sona dia. I abans de la revolució industrial, és a dir, entre els romans i la revolució industrial, doncs 30.000. I ara? Ah, collons, ara. Si mirem Estats Units, 230.000. Si ens mirem a nosaltres, aproximadament 90.000 o una cosa així, o cap a 100.000, no? A distància dels Estats Units. Però això és una mica per explicar que tot el que hem fet doncs, ha sigut fent un ús massiu
i de qualsevol manera doncs, de l'energia. I això doncs, ens ha portat a l'escenari actual doncs, de que tenim un problema seriós d'acumulació de CO2 al món. Aleshores, com hem de fer per abaixar aquest CO2? Com l'hem d'atacar, aquest CO2? El CO2, les emissions, depenen de la població mundial, aquí poca cosa hi podem fer. Ens diuen que tenim una síntota que arribarem a entre 10.000 i 11.000 milions d'habitants a la Terra. La intensitat energètica, aquí sí que podem fer. La intensitat de CO2, és a dir, la quantitat d'energia associada a CO2, aquí també podem fer, passant a renovables. I el PIB, l'augment del PIB per càpita. I aquí això és complicat, perquè si fem els números només treballant amb la intensitat energètica i amb la intensitat de CO2, no arribarem bé, no arribem. Per tant, si no arribem, amb la hipòtesi de que tot el món tingui el nostre PIB, està clar. Si ens quedem com estem, sí que arribem. Però si la hipòtesi és de que Àfrica i Àsia i Sud-amèrica doncs, ha de tenir el nostre PIB per càpita, no arribem. No arribem. Per tant, doncs, aquí hi ha la complexitat de tot plegat. Com deia en David, cal fer aproximacions successives, o sigui, perquè avui és un camí desconegut i el que cal és fer un pas, tornar a mirar, fer un altre pas, tornar a mirar i fer un pas i fer aproximacions successives. No? Però una de les coses que hem de fer és desacoplar l'ús de l'energia de l'activitat econòmica. Perquè aquí em vaig dedicar a mirar quina quantitat de finançament hauríem de destinar per resoldre l'equació. Si el pes de les renovables al món doncs era el 2016 del 3,7% i la inversió renovable per cada PIB doncs era el 0,24, si anéssim en un escenari renovable 100%, hauríem de destinar el 7,52%. Però, si tots els països han d'arribar al nostre PIB, la inversió hauria de ser el 7,25%. Per tant, si reduïm prèviament de fer aquest camí, reduïm la intensitat energètica, és a dir, consumim menys energia per valor produït i controlem el PIB, doncs l'escenari doncs, es porta a que la inversió que haurem de destinar doncs, és aproximadament del 3% del PIB. És una mica perquè per veure que sí que és cert que hem d'anar amb una energia renovable, però és molt més important primer reduir el consum energètic. Perquè és que si no, no hi arribarem. Si necessitarem tanta quantitat de renovable que no hi arribarem. No hi arribarem ni per inversions, ni per recursos de materials renovables, ni per recursos d'espais. I ara, doncs, diríem, tocant coses concretes, us he de dir que malgrat el que pensem aquí, hi anem. I anem perquè Europa ha decidit que hi anem. Europa ha decidit, i aquest mes de març ens diran aproximadament amb més detall com hi anirem, Europa ha decidit que vol liderar aquesta transició climàtica. I no només vol liderar, sinó que vol forçar la resta del món a fer aquest camí. Ja ha donat una pista, que és que injectarà un milió de milions d'euros per fer aquest camí fins al 2030. Per tant, ja tenim, sabem una cosa, és a dir, que a dalt, el paraigües de dalt està a punt i està per fer el camí. I això és una mica el model que hem de fer a Catalunya, no segons les indicacions de la Unió Europea, perquè la Unió Europea ens diu que hem de reduir el 43% del CO2 al 2030 i, francament, jo intentant veure com podríem arribar a 24 milions de tonelades, no em veig en cor d'arribar a 24 milions de tonelades. Què ens passa a Catalunya? A Catalunya ens passa que tenim tres centrals nuclears. Per tant, mentre existeixin les centrals nuclears, és molt difícil entrar molta renovable. Per tant, doncs, haurem d'anar jugant entre el tancament de les nuclears i l'entrada de més renovable.
I això doncs, ens fa, com que el tancament de les nuclears doncs, diríem, està previst pel voltant del 2030, dos anys abans i un any després, nosaltres aquest escenari ens agafa, diríem, a contrapeu. Per tant, no veig com podrem arribar nosaltres al 2030, diríem, complint Catalunya, complint l'escenari que ens imposa la Unió Europea. Com ha semblat que és el que podíem fer, com podíem atacar una mica, diríem, la disminució de les emissions. Evidentment, ho heu sentit mil vegades, una de les coses que cal fer és electrificar més l'economia. Què vol dir això? I per què? S'electrifica perquè sabem regular molt més bé, sabem controlar molt més bé, sabem ser més precisos elèctricament que no amb altres tecnologies de calor. I aquest és un avantatge. És a dir, sabem programar molt bé, sabem regular molt bé l'electricitat i, en canvi, doncs, ho tenim més difícil quan toquem altres combustibles. Per tant, la primera cosa que sabem que vindrà serà més electricitat. Perquè sapigueu, jo estic en aquest moment pensant substituir 3 megawatts de gas d'un cremador per una resistència. Perquè veieu, diríem, una resistència de 3 megawatts, No. Però és que el camí va per aquí. El camí va, diríem, per aquí i més a més, per ser molt flexible. L'altra cosa que també més o menys ja tothom té clara és que hem de fer possible la penetració del cotxe elèctric. Però tothom diu, però no posa xifres. Doncs el 30% són 1.185.000 cotxes elèctrics. I això és una quantitat enorme, tenint en compte que encara avui no hi ha cap fabricant que sigui capaç de fabricar 1.100.000 cotxes. Vull dir, aquest fabricant encara no existeix. Però bé, estem en camí. Volkswagen ja ha dit que en aquests 10 anys doncs, fabricarà 21 milions de cotxes elèctrics, això només Volkswagen, per tant, és d'esperar que hi haurà doncs, l'oferta convenient per poder fer tot aquest camí. Aquest 1.185.000 de cotxes obliguen que tinguem 780.000 carregadors elèctrics de cotxes entre privats i públics, que no és tampoc una cosa petita. Uns carregadors, deixeu-vos que us ho digui, que segurament els posarem i després els haurem de tornar a canviar perquè tecnològicament no ens seran útils. Però, en fi, el camí, torno a repetir-ho, ha de ser d'aproximació. És a dir, perquè si ara diem no posarem carregadors elèctrics fins que no ho tinguem tot clar, doncs no avancem. Per tant, doncs, hem de saber que posarem carregadors elèctrics i segurament després els haurem de canviar perquè no seran prou intel·ligents i els necessitarem intel·ligents. La biomassa és un recurs que la indústria doncs, realment li pot ser molt útil. Actualment estem utilitzant 400.000 tones de biomassa a Catalunya d'un potencial d'1.200.000. Per tant, estem a una tercera part, no estem tan malament. I estem fent el camí. Evidentment, diríem, aquest camí els és més fàcil. Les indústries que tenen gran consum tèrmic que no pas les altres, no? Però per aquí s'està començant. Per aquí s'està començant. Què passa? Que la biomassa, el seu límit no és ni tecnològic ni d'inversió. El seu límit és que sovint és més cara que no pas el gas. I d'aquí ve que hi ha d'haver-hi alguna cosa, com la taxa CO2 que parlaré després, que faci possible tot aquest camí. La rehabilitació d'habitatges. És un punt important. Si hem de rehabilitar, a Catalunya hem de rehabilitar 2 milions d'habitatges. És a dir, tota l'última bombolla de construcció la van fer malament. I tota aquella bombolla l'hem de rehabilitar, que és gros, aquí en país. I això, per arribar a rehabilitar 2 milions, doncs hem d'anar amb un ritme de 50.000 habitatges per any. I això, suposant una hipòtesi que, bueno, que Olot, mirarem a veure, diríem, l'experiència d'Olot com va, de 10.000 euros per cada habitatge, doncs això són 500 milions d'euros que hem de trobar de finançament de tot això cada any. I aquí això és una cosa que és
que és complexa. No és fàcil trobar la solució. Etiquetar els productes. Evidentment, diríem, el més important d'avui, en aquest moment, el que tenim més important és crear el relat i crear-lo de manera forta. I com el creem? Doncs en actes com el d'avui, en molts actes, amb publicitat, diríem, als mitjans, però fent que l'administració sigui exemplaritzant. Jo porto 2 anys intentant que la Generalitat etiqueti, demani que quan els productes que li arriben i els serveis doncs, que la Generalitat compra, doncs, que demani que porti el càlcul de CO2. Us he de dir que estem bastant endavant, eh? I ja hi arribarem. Però tot això és molt lent. Tot això és molt lent. Si l'administració és exemplaritzant, és a dir, el que compra ho compra amb objectiu CO2 i fa els deures rehabilitant edificis, posant plaques fotovoltaiques instal·lats, que ja dic que ho farà, estem creant doncs, de forma important aquest relat. No? I això ens porta que, si jo us he dit que el que hem de fer és baixar el consum, però això ens porta que justament la part elèctrica l'estem pujant. És el que hi ha. És a dir, si volem electrificar més l'economia, doncs hem de pujar la producció elèctrica. I l'hem de pujar doncs, justament amb aquest problema que he dit de que el nuclear ens desapareix el 2030. Per tant, hem de conviure amb una aproximació, mentre encara tenim 3.000 megawatts nuclears que estan per aquí mig, i a mesura que ells doncs, van tancant, doncs, hem d'acabar-ho de suplir. I això ens portarà problemes que ara encara no veiem bé, que els olorem però encara no els veiem, com per exemple com equilibrem el sistema entre tanta generació renovable intermitent i el consum. Tot això encara no és transparent. És a dir, encara, per exemple, la Comissió Nacional de Valors i Competència encara està definint els peatges horaris. I jo dic, i per què horaris? És a dir, si quan bufi el vent hauràs de tenir un peatge, diríem, per afavorir el consum, i aquest no és horari, o sigui, és un peatge del vent. O sigui, no. Per tant, la comissió encara no s'ha entrat de que tot això no pot anar així, és a dir, que no irà així. Ara està encara la comissió acostumada, i tot el sistema elèctric, de que la producció doncs, segueix la demanda, i això no irà així, serà la demanda que haurà de seguir la producció. Per tant, bueno, encara no s'han entrat, es resisteixen d'alguna manera a fer aquest canvi, no? Això ens porta doncs, que el 2030 hauríem d'anar doncs, a 10.000 megawatts fotovoltaics, a 7.000 i pico eòlics i l'altre amb hidràulica, amb hidràulica podem fer poca cosa. Però aquí no hi ha una cosa que és molt important, que és com emmagatzemarem tots els sobrants. I no és poca cosa. És a dir, a Catalunya tenim 2 centrals, Morlets i Estangenta, bueno, no està a Catalunya, està a la ratlla de Catalunya, que tenen doncs, 400 i 200 megawatts. I això és pecat a minuta respecte a un consum que tenim de 7.000 megawatts. Per tant, aquí han d'haver-hi canvis importants. Perquè ho sapigueu, hi ha un projecte important d'una central turbina-bomba a Riba-Roja de 3,2 gigawatts. Buah! Quasi bé aquest projecte sol resol el problema. Però segurament doncs, apareixeran per aquí doncs, projectes de turbina-bomba, per exemple, una proposta que vaig fer fa temps entre Sau i Susqueda, o entre Riba-Roja i Mequinensa. És a dir, hi ha solucions que fins ara no han sigut rentables i per tant no s'han executat i doncs, algú haurà de donar el senyal de preu al mercat doncs, perquè s'executin. No? I amb aquest escenari, doncs, la reducció que tindríem seria més o menys aquesta. Fixeu-vos que hi ha una paradoxa, que és que l'energia en lloc de baixar puja. Perquè són els cicles combinats els que ens acaben de suplir tota l'electricitat que no som capaços de generar fora hores d'intermitència. I, evidentment, sense emmagatzematge. Si aquí afegim l'emmagatzematge, això resol immediatament. Però torno a repetir, estem davant d'una situació, d'un camí que és trial error, és a dir,
fem un pas, tornem a mirar, tornem a fer un altre pas, tornem a corregir, tornem a fer un altre pas, no hi ha una altra solució. L'important és fer el camí. I si tot això li posem números de la inversió que necessitaríem, tant la compra del cotxe elèctric amb el diferencial que hi ha de preu entre un elèctric i un de combustió, com amb l'eficiència, com la nova instal·lació elèctrica renovable, doncs ens porta doncs, que la inversió que requeriríem per fer tot això seria de 5.050 milions, que, i per això és molt important, i això quan faig una ponència amb els empresaris és bàsic això, ens portaria a estalviar 4.800 milions més. Per tant, des del punt de vista de l'economia, l'economia per se, globalment, no pateix, sinó que l'economia es manté. No només això, sinó que la inversió de 5.000 milions doncs, és una palanca de treball, és una palanca de nous llocs de treball, per tant, doncs, és possible que sigui realment positiu. Que això no vol dir que hi hagin sectors que surtin molt mal parats, com per exemple els tallers mecànics dels cotxes. Bueno, i per fer tot això, doncs, necessitem dos vectors. Un, ja l'he citat, que és una administració exemplaritzant, és a dir, que es posi a davant, s'ho cregui, i no només de boquilla, sinó que faci d'exemple, que faci de referent, com hem explicat abans, són bàsics els referents, doncs l'administració hauria de ser el primer referent, i després la taxa de CO2. La taxa de CO2, jo parlo de la taxa de CO2 des de l'any 92, i és curiós, o sigui, no s'ha aplicat perquè l'última part, la protecció de fronteres, doncs, va coincidir justament en aquells anys en què es va obrir la globalització i es van abolir tots els arancels. Per tant, no tenia sentit doncs, entrar una taxa que tornava a necessitar arancels. I per això no va funcionar la taxa de CO2, perquè si jo ho vaig aprendre d'Europa. I a Europa doncs, es parla de taxa de CO2 des de llavors. No? La taxa de CO2 ha de complir això. Si no compleix això, entra en excessos problemes. Ha de ser universal, ha de ser intensa, progressiva, fiscalment neutra, socialment justa, transparent i en protecció de fronteres. I ara us explicaré cada un d'aquests paràmetres. Per què cal? Perquè la taxa és la que obliga l'economia a canviar de tecnologia. Aquí us he posat alguns exemples. Un és una calefacció domèstica amb un preu del gas domèstic de 71 euros al megawatt hora. Si li apliquem una taxa de 100 o 250, aquests 71 se'ns converteixen en 93 o 125, i a canvi, si anem amb geotèrmia o amb aerotèrmia, depèn de quin cop tinguem, si tenim un cop baix de 3,5, doncs el cost a preu d'electricitat d'avui doncs estaríem al voltant de 70 euros al megawatt hora, i si el cop és de 5,5, doncs arribaríem a 45. Per tant, d'alguna manera, diríem, amb la hipòtesi d'avui que el gas doncs, és gairebé igual a una aerotèrmia amb un cop de 3,5, si li apliquem una taxa en el gas de CO2 de 100 euros a la tonelada de CO2, ens porta a que ràpidament la tecnologia de geotèrmia i aerotèrmia doncs, és molt més rentable que no pas el gas. I aquest és l'efecte que ha de fer la taxa de CO2. Si això ho porteu a la indústria, veureu que això és una bestiesa. O sigui, a baix és un exemple que nostre. Al de baix tenim el gas, nosaltres comprem gas en gran quantitat, per tant tenim un preu molt bo del gas, de 22 euros i mig abans del coronavirus, això baixarà ara. Si li apliquem una taxa de 100 euros la tonelada, doncs aquest preu de 22 euros i mig al gas se'ns en va a 45 i tenim la biomassa a 31. Per tant, és un altre exemple clar de com la taxa CO2 doncs, impulsa el canvi tecnològic. Quin ha de ser el preu de la taxa CO2? Ningú ho sap, perquè el preu serà el que necessitem per fer la transició. Un dia em vaig dedicar a calcular els costos del gas renovable. Si el gas renovable tingués de ser competitiu, li haurien d'aplicar una taxa CO2 de 400. I vaig dir, buf, ets boig. Doncs, llegint documentació de l'administració francesa,
parlen del 2050 una taxa de CO2 de 750 euros la tonelada. Per tant, Santi, tu has dit, hauríem de canviar el paràmetre de mesura de l'economia del PIB. Tens tota la raó. Ara l'haurem de medir amb CO2, perquè és que és tan potent això, és tan gruixut, que estem obligats a veure-la, ara estarem obligats a veure tot això amb molta precisió. Tots els paràmetres aquests, universal, ara està pagant la taxa de CO2, l'està afectant a 6 sectors industrials. Afecta la producció d'energia, afecta el ciment, afecta l'acer, afecta la química, afecta el paper, afecta la ceràmica i el vidre. Afecta tots aquests sectors. O sigui, aquests sectors, des de fa anys, penso que és des del 2007, arran del protocol de Kyoto, del desenvolupament, doncs, la Unió Europea va dir tots aquests sectors que sous el 46% de les emissions de CO2 del món, doncs us posem en un mercat, us donem drets, aquí teniu, tu estàs consumint 100, té drets per 100, vale? Però el dia que consumeixis 101 o 102 l'has d'anar a comprar al mercat i si un any te'n sobra estàs obligat a vendre al mercat. Bé, això durant molts anys ha anat menys, tot això, aquests drets, menys la generació elèctrica. La generació elèctrica no té el dret, no li han donat ETS, que són els drets. Durant molts anys va engegar això, aquest mercat, el valor de CO2 al mercat va engegar 15, jo no entenia què fotia tot això, la veritat, va estar molts anys a 5, fins que el 2019 va pujar a 28. I allò va ser una revolució. Per què va pujar 28? Perquè la Unió Europea va dir, ara trauré drets del mercat. Per tant, pam, el mercat va respondre immediatament. Quin ha sigut el resultat? Doncs que ha tancat la generació elèctrica amb carbó. Genial! Genial! Només passant de 5 a 25. Imagineu si parlem ara de 500. El que som capaços de fer. És increïble. Realment, per tant, ara això només toca 6 o 7 sectors de l'economia i el que cal és que això s'estengui a la resta de l'economia. Sí que és cert que hi ha sectors que són més sensibles a la taxa de CO2. Per exemple, si posem la taxa de CO2 al cotxe, haurem d'arribar a 500 perquè realment desincentivi el cotxe de combustió per l'elèctric. O sigui que segurament haurem de fer coses en paral·lel, com ja s'està fent. Diríem, limitar la venda de cotxes segons quines emissions, però bé, és que el que ens cal és que el fem universal perquè és que si no caurem en moltes injustícies. Per exemple, la injustícia de l'avió. La injustícia de l'avió, aquesta és flagrant. És a dir, aquí us he comparat preus d'aquesta setmana. Preus d'avui, si vaig agafar els preus del dia 14. D'anar a Madrid a Barcelona, amb avió o amb AVE, i veieu que si no arribem a 500 euros, és a dir, no fem rentable l'AVE sobre l'avió. Per tant, doncs, i a més a més, afegim que l'avió no té IVA, jo l'hi he posat, jo l'hi he posat l'IVA. La mateixa cosa, passa amb el vacú. Se'ns acaba menjar hamburgueses, se'ns acaba entre cometes. Però sí que el vacú, diríem, no només per les seves emissions, diríem, del seu metabolisme, sinó sobretot, perquè és una màquina molt ineficient, és a dir, només dona el 10% del que menja, per tant, està menjant una quantitat de soja, que això doncs, ens porta a desforestar part de l'Amazones i el problema del vacú és seriós. Suposo que la taxa no farà, tornem-hi amb allò de l'elasticitat, no farà canviar els hàbits, sinó que aquest hàbit doncs, serà segurament cultural i això els joves doncs, ens ajudaran immediatament perquè estan per aquesta via. No? Intensitat, més o menys us he explicat que una taxa de 5 euros fa pessigolles, no fa res, ningú fa cap pas, però a partir que ja el tenim per sobre de 25, doncs ara
la taxa doncs, comença a ser fortament eficient. I ha de ser progressiva, és a dir, que la gent ha de saber que avui la tenim a 25, però que potser el 2030 la tindrem a 300 o 200, no ho sabem. La gent ho ha de saber, perquè és que si no ho sap, no pot anticipar les inversions que ha de fer i els canvis culturals i els canvis d'usos que ha de fer. Per tant, és allò de step by step, és a dir, hem de dir anem allà, ho hem de dir ben clar, que la gent s'ho cregui, i anar-hi anant, i anar posant, doncs, diríem, anar apretant pressió al sistema doncs, perquè hi vagi anant. No? Carai. I aquí ve un problema, un dels problemes grans de la taxa CO2. Una taxa per sobre d'aquí on estem és terriblement inflacionària. Per tant, hem de saber com ens afecta l'economia. Vale que si l'economia reacciona i produeix de forma diferent, diríem, tornarà a anar a preus d'abans. Però, com a mínim, a l'entrada, aquesta progressivitat ha de ser tan suau perquè ens pot fer trontollar tota l'economia. És terriblement inflacionària. Però després, a més, aporta una pressió fiscal a l'economia que l'economia no la pot aguantar. Lo dels Gillette Jones francesos és això. Lo dels Gillette Jones és ralbol. O sigui, fins aquí. Ja no podem aguantar més pressió fiscal. No? És més coses, lo dels Gillette Jones, eh? Ja ho veureu. Però realment l'economia no suportarà diríem, tenir més pressió fiscal. Per tant, l'única solució és retornar tot el valor ingressat, retornar-lo a l'economia. I això no és fàcil, com veureu, més endavant. Com ho retornem? Els suecs, que són els que porten més història amb la taxa, i tenen una taxa per sobre de 100 euros, per tant, ja és una taxa que fa feina, van decidir retornar-la a la Seguretat Social. Això t'agradarà, David, a la contribució de les empreses a la Seguretat Social. Allò va ser una palanca del treball impressionant. Però això avui ni a França ni a Espanya ningú gosarà fer-ho, és a dir, tenir com tenim la Seguretat Social de la manera que la tenim. Per tant, em temo que és una mesura que els empresaris la veiem com una palanca immensa, competitiva, em temo que l'Europa del Sud com a mínim no funcionarà. No? Aleshores, què van fer els francesos? Els francesos van dir que són els que han teoritzat més, no tenen l'experiència que tenen els suecs, però porten anys donant-li moltes voltes. Els francesos van dir, doncs mira, doncs nosaltres ho retornarem amb un crèdit impo que es va inventar a l'Holanda, que era doncs, un descompte de l'impost de beneficis si creaven treballs a les empreses. No? Està bé, és a dir, bueno, se'n va doncs, a crear més treball, no? Com els suecs, però d'una manera diferent. I què va passar? Doncs va passar doncs, que l'exemple que jo sempre cito doncs, és l'autònom de Montpellier, que anava amb la seva furgoneta dièsel cada dia a treballar-les, va dir, hòstia, cada any se m'apuja el gasoll. Carai, i resulta que el taxista no. I el que porta un camió tampoc. I l'avió tampoc. I el barco tampoc. I aquells que estan a la Banlieue de París tampoc, perquè van amb transport públic. O sigui, l'únic putejat sóc jo, doncs me'n vaig al carrer. I aquí són. Això és bastant important que hagi passat, perquè l'administració francesa ja sabia això. L'administració francesa ja sabia que els més desfavorables de l'economia serien els més perjudicats, ja ho sabia. Però no havia fet res, tot i sabent-ho, i amb molts estudis doncs, no havia fet res. Que això doncs, porta a una cosa que és desigual, perquè no tothom fa el mateix, tothom té la vida muntada de forma diferent, no? Però sí que si el 10% més pobres doncs, ha d'encaixar 220 euros l'any només pel gasoll, això li pesa molt més relativament que no pas el més ric que li costen doncs, 480. No? Aquest tipus de relació s'ha doncs, de tenir en compte quan es porta això endavant. I
quines fórmules ara s'estan parlant? Evidentment, per disminuir això, una solució seria rebaixar l'IVA, o sigui, ja que recaptem per aquí, doncs aquesta mateixa quantitat doncs la portem a rebaixar l'IVA, rebaixem, com han fet els suecs, la Seguretat Social, i aquesta podria ser la solució que trobaran els francesos, que és un retorn a cada contribuent individualment, de, segons la seva renda, de forma progressiva, de lo que hagi recollit la taxa de CO2 al sistema. Però tot això doncs, cal que es faci amb una reforma més ampla, integral, perquè, fixeu-vos, si pugem la taxa de CO2, l'IVA també està recollit més. Per tant, no tindria seny només retornar la part de CO2 i no retornar la part que ha posat l'IVA, amb la qual els polítics estarien fregant-se les mans. No té sentit això. Per tant, diríem, la part corresponent que ha posat l'IVA també hauria de retornar a l'economia. I ara ve la més difícil i la que expliqueu, que encara no tinguem la taxa de CO2 perquè Europa doncs, ho va frenar arran de la globalització, que és que si no protegim les fronteres, això és impossible. Però no només cal protegir les fronteres, cal que incentivem els altres blocs a fer els deures. A veure, els altres blocs alguna cosa fan. Estats Units, malgrat en Trump, hi ha un mercat de CO2 a Chicago. I hi ha 6 estats, a més de Califòrnia, que va per la seva via, doncs de que estan seguint una mica això, aquesta via del mercat de CO2 i de la taxa de CO2, juntament amb alguns estats de Canadà. Xina, aquest any 2019, ha engegat el mercat de CO2 a Xangai. Per tant, doncs, Xina també està dient, jo també vull fer el camí, ara deixeu-me temps, aquest és el problema que hi ha, que no hi ha aquest temps. Però Xina està dient, jo ja sé que m'he carregat el meu aire, les meves aigües, i m'he carregat el país volent seguir-vos a vosaltres, jo he de fer els deures, però necessito temps, perquè si no, si em desconnecto, doncs el meu benestar cau i tindré una revolució interna. No? Però l'avantatge de tenir una taxa, un arancel a la frontera pel CO2, doncs és que realment obliga els altres blocs a que si volen vendre a Europa han de fer els deures, i si no paga. Paga i deixa de ser competitiu. I per això diguem, aquí he exposat un exemple, que és un exemple personal meu, de què ens passa doncs, comparant els nostres costos energètics a la fabricació de paper, els nostres, i comparant-lo amb els que fan les empreses xines amb carbó. És a dir, avui produir paper tissú a Europa, doncs tenim un cost de 133 euros per tonelada de paper, que això són 1.100 tonelades de CO2 per tonelada de paper, i en canvi a Xina aquest cost és de 83 euros, en canvi amb unes emissions de 2.200 i pico tonelades de CO2. Això són 50 euros per tonelada, que amb un producte que és com una commodity, doncs pesa molt, pesa molt. És un producte, diríem, que té un preu de voltant de 900 euros. Si ara hi posem en el producte que ve de Xina, li posem una taxa de 25 euros, li estem posant un recàrrec a l'entrada d'Europa, 29 euros per tonelada de paper, encara inferior als 50 euros que ara tenim de distància energèticament. Però és que si aquest arancel puja a 50 euros la tonelada, doncs Xina ja no pot entrar al mercat europeu, si no fa els deures. No? I a mi em sembla que això és molt important. És a dir, si volem fer realment el camí de forma intensa, volem que les empreses, tota la tecnologia, giri, hem de reconduir l'economia a que ajudi a fer tot aquest canvi. No? Però alhora, protegint la frontera per fer això possible, alhora estem forçant a Xina a que vagi més de pressa
de lo que ha dit de Catalunya i, evidentment, als Estats Units, a que faci els deures d'una vegada, no? I que s'ho cregui. Això té molts problemes. És a dir, a part de que, com a concepte, està bé, té problemes a l'hora de posar-lo a la pràctica. Perquè, a veure, cada producte caldrà que el definim amb les millors tècniques disponibles, que el definim en CO2. I dir, tot el que passi d'aquí, el que vingui de fora, paga la diferència. No? Doncs, clar, definir tots els productes de l'economia europea, doncs, caram, no és una cosa senzilla. Però cal fer el camí. És a dir, si això comencem a fer-ho només amb els 6 sectors que ja estem afectats pel mercat de CO2, aquests 6 ja coneixem quins són els valors, ho coneixem tot, és a dir, perquè són molts anys, diríem, treballant amb això. Per tant, no estem tan lluny, no estem tan lluny. No tinc idea de quin camí escollirà la Unió Europea. El que sé és que ha dit, la mateixa presidenta de la Comissió ha dit ben clar de que Europa farà això, i volem quants anys tard de fer-ho, si això ho tindrem el 2021. Aquí teniu un gràfic, una mica, les distàncies que us acabo d'explicar ara i els nivells de CO2, però no té més importància. Bueno, i això doncs, és una mica tot sobre el CO2. Moltes gràcies. Si aneu a jvila.cat, us podreu descarregar el llibre del Joan que es titula Desacoblar l'energia de la producció, la propera revolució, que a més, ja tenim la sort que en Joan fa números, és d'aquests que no explica conceptes, sinó que està calculat, i a més escriu molt bé, vull dir que és un llibre que dona gust llegir. Per tant, tenim 5 minuts, espero que el càtering, o sigui, que el cafè estigui allò preparat a temps. Per tant, si teniu alguna pregunta que fer-li al Joan, he de dir que amb el tema d'aviació, Joan, dels bitllets, saps que Ryanair ja ho ha solucionat, són els que anuncien menys emissions. Va, lògicament són els que porten més gent dintre un avió, per tant, dividint per nombre de passatgers, però tenen les emissions més baixes. Sí, però és un concepte interessant. És a dir, aquest concepte de que si emplenem els avions les emissions baixen, aquest concepte és interessant i s'ha de perseguir. Aquest concepte. És a dir, tens raó de que és d'alguna manera fals, com és també fals de que comprarem no sé quants boscos per compensar-ho, el greenwashing, però el concepte de que hem de maximitzar tots els serveis que fem per tenir mínimes emissions, és el mateix que el cotxe, en lloc de portar una persona que porti 4. És a dir, és un concepte interessant. D'alguna manera hem de tendir també a que tots els avions vagin plens. I no els veig per aquí, però avui havien de venir dues persones de Terres de l'Ebre, que ahir vam ser... Sí que hi són. Ahir vam ser a Móra d'Ebre i va sortir el tema de la reversible aquesta, però sobretot dels 2.000 milions. La de Riba Roja? Sí. I clar, els alcaldes veus que et transmeten angoixa. Vull dir que el territori sempre diu la probabilitat de que s'hagi fet tot això sense parlar amb la ciutadania i amb el territori són elevades. Són aquelles coses que pel bé comú, i aleshores n'hi ha uns que sempre són els que reben l'impacte d'aquestes coses. Però fixa't, posar 7.000 i pico megawatts eòlics, això afectarà territori. Posar 10.000 megawatts fotovoltaics, això afectarà territori. I posar turbina bombes afectarà territori. Deixeu-me que us digui que nosaltres, d'aquí 15 dies, hem de tenir l'aprovació del nostre projecte de 5 megawatts fotovoltaic amb autoconsum. Perquè farà 3 mesos que vam presentar a l'administració el primer projecte, va ser el nostre. L'endemà d'haver presentat el projecte, em vaig fer una pregunta, i a la nit què farem? Ja, perquè els 5 megawatts són el nostre consum diari, no? I quan hi hagi sol, què farem? I vaig dir, en produirem més i l'emmagatzarem. Com? Turbina bomba. O sigui que estic començant un projecte mini turbina bomba a escala d'autoconsum, amb les muntanyes de Besalú, per emmagatzemar, diríem, el consum de fotovoltaic, diríem, per la nit. Però és evident, això és a dir, que hi haurà, diríem, modificacions del territori, és que no hi ha una altra solució. És
dir, hem de triar. Diguem-ne que hi ha una part del territori que diu, home, sí, repartim-ho, eh? Sí, però no, no volem tenir tanta sí, sort. Sí, però no podem posar, diríem, un aerogenerador al pati d'aquí, no serveix de res. És a dir, l'hem de posar allà on hi ha 3.000 hores de vent i l'hem de posar allà on hi ha 2.000 hores de sol. No podem posar-lo allà on... diríem, ens disgusti menys. És que no va així, això. És que no pot anar així. És a dir, els recursos són els que són. A veure, hi ha una altra possibilitat, eh? Que és no fer res i comprar-ho tot a la resta d'Espanya. Però em temo que és una mala solució. És una mala solució perquè llavors tindrem línies de transport. Perdoneu, dos preguntes, si n'hi ha. Un, ja estan, dos. sisplau, el micro. Gràcies. Jo només una aportació respecte a l'ambició de la Unió Europea pel que fa a reducció d'emissions, que és un tema que he treballat, i que estem aviat publicarem amb en Jordi Soler, que després intervé del CSIC, una altra aportació a nivell de finançament, que és que pel que fa d'objectius de reducció d'emissions de la Unió Europea, que actualment és del menys 40% per l'any 30 i que han anunciat que per la llei del mes de març aspiren al 50%, hi ha una trampa, que és que mentre que la comunitat científica parla de reducció d'emissions respecte al període preindustrial, és finals del segle XIX, la Unió Europea parla respecte a l'any 90. I com que l'any 90 hi havia, la Unió Europea ha reduït moltes emissions perquè havia externalitzat la indústria cap a la Xina, l'esforç, per tant, és molt inferior al que realment reclama la comunitat científica. Aproximadament és un 30% menor del que hauria de fer. Sí, però tens raó, eh? Tens raó. Però a mi em sembla que l'important és avançar. És a dir, ja corregiran això. És a dir, a mi això no em preocupa. L'important és engegar tot el procés. És a dir, començar la corba de baixada i que tota la societat i tota l'economia doncs comenci a avançar. Ja corregiran tot això. És a dir, no, a mi això, la velocitat de baixada no és una cosa que em preocupi. El que em preocupa és arrencar d'una vegada. Arrencar. Dos coses. Una és arrencar, iniciar el procés, com tu molt bé deies, i l'altra, tenir present que el sistema respondrà de forma exponencial, sí, sí. És a dir, el sistema climàtic. Per tant, en el que ara hi ha anunciat, no arribem. Bé, però fixa't en una altra cosa que és un perill important. El perill important és que la societat se'ns bloquegi i que digui, ja no, ara ja no tenim climacèptics, però tindrem els que diran, no, jo no vull fer aquest camí, jo no vull això, jo no vull canviar res. I això ens vindrà. Per tant, l'arrencada és que és molt important, si no fem bé el relat, si no involucrem a tothom, si no fem passos petits, diríem fent veure que el camí doncs és bo i ens en sortirem, doncs hi haurà tot que, hi haurà el dels Gillette Jones, eh? que és el que passa. Hola, Maria. Bon dia. Maria Creuet, de l'Associació de Micropobles. El territori, som conscients que s'ha d'ocupar el territori, però volem que aquesta ocupació sigui en participació del territori, no extractiva com ha estat sent fins ara, i com torna a ser. No és el mateix una instal·lació d'un parc eòlic d'una empresa que el col·loca i en treu els beneficis que uns molins en el que hi ha una participació territorial i ciutadana. Llavors, hem d'anar cap aquí i no s'hi va. I aquesta és la lluita que tenim. Sí, em sembla bé. Sembla bé, diríem, no sé quin país és que obliga que hi hagi una participació d'un percentatge local en els projectes. Això ho trobo excel·lent. Quin problema tenim? Tenim un problema greu, que és de temps. És a dir, no podem estar 10 anys a plantejar-nos això. És a dir, s'han d'executar molins immediatament. O sigui, no podem estar esperant. Diríem, podem en paral·lel diríem, intentar legislar perquè això sigui possible. El que no podem fer és parem-ho tot perquè, mira, perquè pensem que hauria d'anar d'una altra manera. Hem tingut molts anys per pensar. Si no ho hem fet, és que som uns burros. Ara diré unes paraules bíbliques. Mengeu i beveu. Però a les 12 en punt, el Mario Giampietro tindrà el micro en marxa. 12 en punt. 0 minuts i 0 segons. Vinga, moltes gràcies a tots.